presentem en Cartutxo, que és un mascle podenco, és marronet, amb la panxa blanca, té 2 anys i va entrar dia 3 d'agost a Caneres. En Cartutxo és un ca que és molt alegre, que et salti en banquis, és molt simpàtic, molt amorós. Quan te'l treus, tot d'una te salta, te ve molta alegria. I bueno, al principi pues, vol jugar i vol córrer. Si ets una persona que t'agrada córrer, pues, el Cartutxo és perfecte. Passeja bé, al costat teu. Amb els altres cans es du també molt bé, juga, té moltes ganes de jugar. Si el voleu conèixer, pues, ja sabeu, ell és d'aquí, és a Canera de Ciutadella i us espera amb molta ànsia. Calor del fuego que destila la esencia. Lo tienes todo para conseguirlo todo.